aquestes obres construeixen el futur de l'escola Arc de Sant Martí. Ja ha començat la remodelació de l'edifici, que es trobava en molt males condicions des de feia anys. Per aquesta raó, els alumnes es troben traslladats des de fa 3 cursos a un altre centre educatiu del barri de la Verneda. Pels alumnes, els petits, res, perquè han començat aquí directament. Els més grans, doncs jo crec que s'han adaptat bastant bé, estan bastant contents. També l'entorn està molt millor que el que teníem a l'altra plaça. De l'edifici només en quedarà l'estructura. Gairebé totes les parets interiors s'enderrocaran i es farà una distribució d'espais més funcional. També es construirà un edifici annex per ubicar-hi la cuina, el menjador i la sala de calderes. L'arquitecte ha hagut de fer una feina no gens senzilla, perquè aquest edifici és un edifici que en el seu dia, quan el van fer, doncs era aquells col·les que les nenes anaven amb una banda i els nens amb una altra. Per tant, tenim un edifici que estava funcionalment partit per la meitat. Això doncs generava moltes disfuncions. Aquí estem juntant tot l'edifici, de manera que es veurà clar que això és un col·legi, no són dos col·legis que els hem juntat amb un. I el fem créixer pel darrere, doncs perquè l'edifici pugui tenir un gimnàs en condicions i també tingui unes instal·lacions de menjador i de cuina francament bones. Quan finalitzi la remodelació, el desembre de 2015, a l'edifici renovat, a més d'acollir els estudiants de l'escola Arc de Sant Martí, també s'hi traslladaran els alumnes del Centre de Formació d'Adults de la Verneda. En total s'invertiran 1.813.000 euros en les reformes, que costejarà el Consorci d'Educació de Barcelona.